Heu vist mai aquesta imatge a través de la finestreta? Si és així, ja us podeu anar despedint de la família. Va, quedeu-vos que avui parlem del gel i el seu efecte en els avions. Quan un avió travessa un núvol amb una temperatura per sota de 10 graus positius, sí, 10 graus positius, ja comença a carregar gel. Això passa perquè l'aire, quan passa per sobre l'ala, s'accelera i es refreda. És el mateix que passa al bufar. Un cop el gel es comença a enganxar a l'ala, l'efecte és devastador. El gel fa que l'aire sigui més turbulent i, per tant, disminueixi la força de sustentació, que és la que fa que els avions s'aguantin. I al mateix temps, fa que tinguem més resistència. Perdre la força que ens fa volar i augmentar la resistència no pinta bé, oi? Però no patiu, que els avions porten sistemes per trencar el gel. El sistema en si depèn de l'avió i n'hi ha d'uns quants tipus diferents. En els avions grans, part de l'aire que surt del motor passa per uns conductes dins l'ala, a prop de la part davantera, fent que s'escalfi i que es desfaci el gel ràpidament. Altres avions més petits tenen un sistema pneumàtic que fa que s'infli i es desinfli la part davantera de l'ala i així trencar el gel. En el 320, per saber si s'està formant gel a les ales, tenim un petit tubet just a davant de la cabina que podem veure des de la finestra. Si allà hi ha gel, vol dir que hem d'activar el desgel de les ales. Als motors també tenim un sistema contra el gel. En aquest cas, és un sistema preventiu, i és que l'activem quan entrem en núvols i estem per sota de 10 graus positius si estem en descens. En creuer i en ascens el posem dins de núvols i fins a una temperatura de menys 40 graus sota zero. En els motors dels 320 també hi ha uns petits poros al voltant i funciona exactament igual que les ales, traient una miqueta d'aire calent del motor. Quan estem a l'aire tot està molt bé, però què passa si arribem al terra i també hi ha condicions d'engelament? Els avions comercials necessiten tenir les superfícies totalment lliures de gel. És per això que en els aeroports hi ha personal i maquinària específicament per això. Si mai ho necessiteu, veureu que s'acosten unes grues i comencen a ruixar líquid sobre les ales. D'aquests líquids n'hi ha de 4 tipus i es diferencien pel color. El de tipus 1 serveix per treure el gel i la neu que ja hi ha a les ales i normalment es fa servir ja molt calent. Els de tipus 2 i 4 serveixen perquè la precipitació no s'adhereixi a les ales i això ho fan creant una capa molt fina a sobre de l'ala per protegir-la. Aquests líquids tenen una vida útil força curta abans de que deixin de fer efecte. És el que es coneix com a holdover time, el temps màxim al que podem estar al terra abans de que haguem de tornar a fer el de-ice o l'anti-ice. Ja veieu, fins i tot quan neva fort, l'aviació és segura. Va, fes-li like, segueix-me si encara no ho fas i deixa un comentari explicant a quin dels llocs on neva t'agradaria volar. Adeu!